Aviam, el Festival Trama va néixer una miqueta per intentar fer una mostra del que eren les músiques de les muntanyes d'Europa, no? Té caràcter internacional i el que va sortir, doncs mira, d'una conversa entre regidors i amics i col·laboradors de l'Ajuntament, doncs s'ha convertit en aquesta realitat. Arrel d'aquest festival va néixer una orquestrina feta per gent d'aquí, i aquesta orquestrina ha fet la presentació a Lleida, l'hem fet a Berga, l'hem fet a Puigcerdà, a la Seu, hem voltat tot una miqueta i la veritat és que ahir al vespre que es va fer la jornada inaugural feia goig veure la plaça absolutament plena. Ella va néixer a partir de constatar que a la zona de Baixa Cerdanya i colindants, particularment aquí dins, hi havia un creixement lent però constant de músics i músics i músics i músics i músics i músics que tenien 10 anys, 5 anys i que ara en tenen 20-25. Són, a dia d'avui, 80, 90, 100, 150 criatures i adults ja, alguns d'ells, que participen d'un fenomen singular, que és a través de la música, l'intercanvi i el coneixement entre pobles. Aquest fet em va semblar ja fa anys que podia arribar un dia i està arribant que fos extensible a altres zones de muntanya del continent. Unes coples de folies us canto molt compliment, unes coples de folies de les terres de Ponent. Un brotet de moraduix minyona tinc per a dar-vos, un brotet de moraduix primer morit i olvidar-vos. Las ovejuelas madre pasan el puente, las ovejuelas madre pasan el puente, y el pastor con las damas bien se divierte, y el pastor con las damas bien se divierte. Ai, Josep, que n'estàs trist, amb una dana passat, has renyit amb la mestressa, que carbassa t'ana. És un festival que es mou amb dos eixos, que és les zones de muntanya d'Europa i l'altre són les músiques d'aquestes zones de muntanya. En aquest cas són les músiques d'arrel tradicional, músiques amb una personalitat pròpia de cada territori participant. Decidim tractar diferents àmbits partint d'això. Amb això vull dir que que puguis arribar a diferent públic amb diversitat de formacions, grups de petit format, grups de gran format, després també amb diversitat de propostes a nivell, algunes són més festives, més de ball, d'altres són més experimentals, algunes de divulgació de tradició oral, per exemple, amb diversitat. Temes tan interessants com la cultura, que Bellver i la comarca pugui ser un referent en aquests temes, jo crec que és molt interessant, tant per nosaltres com per la gent que ens veu des de fora. Taula per taula una mica, L'objectiu és precisament això, vull dir que sigui una primera mostra i que es vagi repetint any rere any, estenent-ho a la resta dels municipis de la Cerdanya lleidatana com a mostra identitària d'una cultura, i que millor que la música en aquest sentit. El que es tracta és de que això
fos no només una expressió musical, sinó que fos l'exponent de moltes cultures europees. Aquesta és l'idea de fons, aquesta, però basada en tot aquest jovent que hi ha a dia d'avui, nens, i hi ha a dia d'avui aquí.